De que s'estan barallant tot l'any, tots territoris, sí que hi ha un cas que es veuen obligats un cop a l'any a reunir-se per fer una cacera conjunta. I és el següent. Quan les tribus són de 25 individus, com aquestes que excavàvem nosaltres, això vol dir que són tribus fetes, construïdes a base de clans familiars. És a dir, són diferents germans casats amb les seves dones i els seus fills, això fa un grup de 25 individus. Però, claro, això vol dir que dins d'una aldea una persona no es pot casar en un membre de la mateixa aldea, en família directa. Es veuen obligats a casar-se en membres de diferents aldees. Bé, doncs actualment els bosquimans, aquests, quan ocorreix això, independentment de que es barallen tot l'any, sí que hi ha un cop a l'any que s'ajunten en un lloc determinat per fer una cacera de germanor, l'objectiu de la qual és fer una mena de festa, de banquet, en què els animals no se'ls emporten a l'aldea, sinó que fan un banquet pa tots, que sol durar una setmana o 10 dies, però és el moment en què s'arreglen els matrimonis. Enteneu? I això es veu... Això ho fan encara els bosquimans en el període, d'aparellament dels animals. És a dir, per ells se veu que la fertilitat dels futurs matrimonis està relacionat en el moment en què els animals s'aparellen. Per més que teniu el mascle i les femelles, el moment d'aparellament, ells venien així perquè associaven que era un temps en què la fertilitat era major. I és quan s'arreglaven els matrimonis, enteneu? És a dir, que estem parlant d'una cacera especial, no rutinària, no? I per què? Bé, doncs pel mascle, per la quantitat de caçadors que implica, que vol dir que hi ha moltes més aldees implicades, i també pel fet que a la Valltorta, vos he dit que hi ha 21 balma com aquesta en pintura. Generalment de dos, que és el que pot caçar un grup de caçadors d'una aldea sol. Però un ramat sencer no poden caçar-lo en una aldea, enteneu? Tenen que ser en la contribució de diverses aldees. Però ja en real ho veiem a tres, perquè ho veiem llarg, ample, però també li veiem volum, profunditat. Ells així també han intentat afegir aquesta tercera dimensió, aquesta tridimensionalitat, per donar la sensació de realisme. És com si el pintor volguera dir-nos que nosaltres no estem veient l'escena pintada, estem veient l'escena real, tal com ho ocorreix, per donar-li realisme. Això es veu per lo següent, fixeu-vos. Els caçadors que esperen, fixeu-vos que formen una columna. Però ells en la trampa no poden ser una columna, perquè han dit que la trampa acaba en una paret vertical. Si fos una columna, voldria dir que estarien penjats a la paret. Però ells no tenen l'actitud d'estar penjats. Una persona penjada no s'assenta d'aquesta manera, ni s'agenolla així, ni recolza així. Ells l'actitud que tenen és de formar una fila, com vosaltres. Podeu sentar-vos, agenollar-vos el que voleu, però no mai una columna. En canvi, apareixen en forma de columna. Per què? Perquè el pintor el que ha fet és girar l'escena 90 graus artificialment per donar la sensació de tridimensionalitat. A girar l'escena per intentar donar-nos dir que això és una escena real, el que veiem nosaltres és l'escena real. Per entendre una miqueta, imagineu-vos que som el pintor. Imagineu-vos que mirem des d'ací l'escena que està ocorrent en el fons del barranc, la real, no? Mirem com executaran la caça. Nosaltres veuríem el següent. Imagineu-vos dins de la meva mà. Veuríem un ramat de cèrvols fugint pel fons del barranc. Els hauríem de veure des de dalt, des d'ací, no? Si mirarem qui els espera al final en la trampa, veuríem que els espera, hem dit, no una columna, sinó una fila de caçadors, hem dit. Fixeu-vos que cada un dispara un animal diferent. Nosaltres veuríem una fila de caçadors, cada un disparant a un animal diferent. Veuríem això, d'acord? Hauríem de veure, a més, una renglera de caçadors així a l'esquerra, cobrint la banda esquerra del barranc. El pintor tracta de dir-nos el següent. Vosaltres no veieu l'escena representada. Vosaltres veieu l'escena tal com la veig jo ara al barranc, la que està ocorrent. L'únic que, arrencada del barranc, portada així, l'escena real, i perquè quede representada a la paret, la giro i la pego. D'acord? Com feia el japonès. Claro, los que esperen són una fila, però si els girem pa pegar-lo, els convertim en columna. El ramat de cèrvols, que és esta mà, queda representat un cèrvol damunt de l'altre, com és tot. I la renglera de l'esquerra, que hi és ahí, queda representada a dalt. Veieu? El que tracta de dir-nos el xaman és que això és la visió que tens directa del barranc, però pegada ahí. Busca el realisme perquè dona el sort. Enteneu? Això és el que està darrere de tota la perspectiva.
Molt bé. Teniu alguna pregunta? No viven en estos lugares. Las aldeas suelen estar por la parte llana de los valles y entonces vienen a los barrancos a cazar. Los barrancos constituyen los territorios naturales de caza. Esto es debido a que solamente existe agua superficial en el fondo de los barrancos en forma de charco. Las escenas que hay pintadas son de caza, ¿no? Pero en segundo lugar, el tema más representado del arte levantino en esta zona es la guerra. Aquí vamos a ver una escena de guerra. Sujeta una flecha, está aquí, y el brazo izquierdo lleva el arco preparado. Detrás hay otro que también dispara. Se ve una pierna, otra pierna por aquí, el cuerpo, cabeza, brazo y arco. Aquí hay otro, las piernas, el cuerpo, cabeza, brazo y arco. Por aquí hay más que disparan. Piernas, cuerpo, brazo, arco. Piernas, cuerpo, brazo, arco. Luego están los del tercer plano interno, se ven menos porque hay más superposición encima. La actitud de esos guerreros es hacer señales entre ellos, posiblemente señales de organización, ¿no? Aquí, por ejemplo, se ve uno, está de pie, lleva el brazo izquierdo en reposo, el brazo derecho levantando, haciendo esta señal. No dispara ni nada, solo hace eso. ¿Veis? Tenéis las piernas aquí. Esto es el cuerpo. La cabeza la tenéis ahí. El brazo izquierdo en reposo. Y el brazo derecho levantado. ¿Veis? Con la palma de la mano abierta. Aquí también hay otro que le han pintado tres brazos redondeados alrededor de la cabeza. Tres brazos para representar el movimiento. ¿Vale? Están redondeados, por lo tanto hace una señal así. ¿Veis? Estos son los pies, las piernas por aquí, el cuerpo, esta pelotita de ahí es la cabeza. Hay un brazo que sale por la derecha, ¿lo veis? Un arco, ¿lo distinguís? Disparando hacia allá, igual que aquellos. Aquí podéis ver restos también de figuras semejantes a aquellas que están en posición de dirección hacia allá. Y otro que hay delante que también dispara en aquella dirección, que sería aquí la cabeza, el cuerpo, las piernas muy dobladas. Y aquí hay un brazo y la curva del arco. Pero es lo único que es. Un poco roto, pero se ve el codo, ¿veis? Del brazo que llegaba a este arco y un trozo de brazo que llegaba a estas flechas. Aquí otro similar. Piernas abiertas, cuerpo, brazo, flechas. Y este de aquí. Piernas, cuerpo, brazo, arco. ¿Veis? Hacen un semicírculo alrededor de esta figura, ¿no? La figura no terminan en uñas rectas como los animales, ¿veis? Las patas de detrás ha hecho lo mismo, ¿eh? Fijaros que ha pintado una rodilla doblando hacia adelante, como las humanas. Las rodillas de los animales doblan hacia atrás. Entonces, si unimos estas características humanas al hecho de que el cazador no está atacando, sino que está bailando, esto debe ser un chamán vestido de animal y esto se hace una danza alrededor. Además de esto, la danza está representada a perspectiva naturalista, ¿entendéis? No a perspectiva bidimensional. Es decir, esto es un círculo de cazadores bailando alrededor de un chamán. Si nosotros hubiéramos de pintar en una pared vertical como esta un círculo, lo haríamos así, ¿no? Lógicamente. Pero ¿qué ocurriría si nosotros viéramos el círculo de la gente que está bailando realmente? Un círculo real. Como la gente que baila son seres humanos, tienen nuestra altura, nosotros lo veríamos en esta perspectiva, lógicamente, ¿no? Ellos lo han pintado así, ¿eh? No han cerrado el círculo. ¿Veis? Esto se ve porque por la parte de abajo no hay restos de pintura, pero la roca tampoco está rota. Si algún día pintaron algo, tendría que haber restos de pintura, pero no hay nada. Pero si miramos arriba, fijaros...